El Foment de la Sardana Pep Ventura ha organitzat la 56a edició de l'Aplec de la Sardana. Enguany s'ha celebrat a la Rambla, coincidint amb l'any de la capitalitat de la Sardana de Figueres, i ha comptat amb les cobles Montgrins, Sant Jordi Ciutat de Barcelona i Bisbal Jove. Han estat unes 7 hores de plec, amb una trentena de sardanes i amb un nombrós públic i balladors tant matí com tarda. En l'any del bicentenari del naixement de Pep Ventura, el seu gegant ha presidit la plec i també ha ballat la peça amb Pep de la Tenora, que li ha dedicat Ivo Jordà. Les tres cobles han interpretat conjuntament Tots volen hereu i la sardana del bailet de Pep Ventura. Abans de l'aplec, la nit anterior es va fer l'habitual concert. Va ser a la Cate i amb la Cobla Ciutat de Girona.